que va, dispara una traca de cultura, d'amistat, de germanor per a conèixer una miqueta més i millor els nostres barris. Ell és Carles Hernández Coscollà, un gran plaer, @traca de barris. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Tornar a trobar-te al plató. Ja hem vingut, hem tornat. Estos temps convulsos. Sí. Bueno, pues per a començar, Carles, volia plantejar-nos en este inici de curs, per què no fem un recull de llibres que mostren d'una manera singular, a la manera de cada un dels autors, els barris de València? I per a començar, un clàssic, el gran Sánchez Warner i Sèrie de la ciutat de València, que és un must, que diuen, no? Sí, a veure, la idea d'avui, que tenim este minutet que anem a disfrutar així, és, ja que no podem passejar la ciutat ara, pues recomanar una sèrie de llibres sobre València i tenim aquest moment per a llegir sobre els barris. I així, quan tornem a eixir sense mascareta, en la vacuna posada a tot el món, ja podrem gaudir més de la ciutat perquè l'haurem reconegut, l'haurem tornat a conèixer. No? Este llibre primer és el llibre clàssic, evidentment. És el llibre que jo crec que funda els estudis sobre la ciutat, però és un llibre també fet en un moment conflictiu, perquè Sánchez Warner, en dos moments de la seva vida, tant de la Guerra Civil com en el temps de la transició, va estar molt perseguit, va estar molt fotut, perquè va estar exiliat a Mallorca, va participar en els diccionaris de la llengua per a la recuperació de la llengua. De fet, va fer el llibre de la llengua dels valencians, va fer el llibre aquell dels pobles valencians parlen els uns dels altres, però este llibre que és fantàstic, és un recorregut des de la València romana, el primer recorregut que n'hi ha des de la València romana fins a la València del principis del segle XX. Però què li passa a este llibre, que molta gent coneix i que molts tenim a casa? Este llibre, malgrat que està fet als anys 60, anys 70, no parla dels barris que estan fets als anys 60 i als anys 70. És a dir, València ja era molt més gran quan Sánchez Warner va fer el llibre del que ell relatava. Evidentment, si voleu saber sobre la catedral, sobre la València romana, l'Almoina, sobre Gregori Mayans i com va fer els primers estudis, els primers mapes de València, així teniu un bon document, no?, per apropar-vos. És una bona introducció, però no és els barris que estaven naixent en aquests moments, sobretot els barris dels anys 50 i els anys 60. I per això ens portes altres llibres en què ja n'hi ha mirada més detinguda, microscopi més posat a cada un dels barris. I ens n'anem a Sant Marcel·lí. Dius que és un barri sense massa història però amb molta vida, i conta'ns d'este llibre en una enquadernació, en fi, ben clàssica, ben bonica, no? Este llibre és fantàstic. Este és l'exemple del que estava dient ara mateix. És l'exemple d'un barri fet justament quan este llibre, el de la ciutat de València, s'estava fent. Precisament s'estava fent del llibre i s'estava fent d'este barri al mateix temps, no? Sant Marcel·lí és un barri que té moltíssima identitat. Jo diria que és el que més identitat té de València dels que mai han sigut poble. Sant Marcel·lí està fet a l'any 54. Per tant, és l'arquebisbe Olaechea qui planteja una sèrie de vivendes per a població nouvinguda, en aquell moment de comarques valencianes i d'arreu de Cuenca, Teruel, etc., que vingueren a viure a Sant Marcel·lí i que de repent així tenim un nucli de convivència en la primera falla, la que es deia la falla del Mosquit, en aquests primers nuclis però empobrits, apartats de la ciutat. No n'hi havia aquesta connexió que vegem ara de moltes finques, l'Hort de Senabre, la Creu Coberta fins a arribar al centre, no, estava molt aïllat. I este llibre relata aquesta primera experiència del barri de l'any 54 fins a l'any 75. Per què fins a l'any 75? Perquè fa Ángel Vidal Tornero. I Ángel Vidal Tornero ha participat moltíssim en la reconstrucció del barri, en la dignificació del barri, a partir de l'associació de veïns, a partir de l'any 75. Per tant, no se veia en cor de continuar la història si ella havia sigut part de la història. N'hi ha un altre llibre de Tono Vizcaíno que ja conta el barri que vàrem imaginar, que és la segona part. Si esteu interessats en Sant Marcel·lí anys 75 fins a l'actualitat, ja ho recomanem. Però a mi m'agrada este llibre del 50è aniversari de Sant Marcel·lí, que es pot trobar en moltes llibreries i sobretot també en les de l'Ajuntament de València. Els títols ja explica clarament, no?, de l'horta a la ciutat, l'evolució que va tindre Sant Marcel·lí en aquesta vintena un poc llarga d'anys que recupera, i en efecte, com està mostrant-nos ara Carles, un llibre ben il·lustrat. Estos llibres sobretot són xulíssims perquè és un recull de fotografies de com es vivia al barri de Sant Marcel·lí, no? L'altre envia en la Creu Coberta, quina foto més... Clar, un barri que ara està associat al Parc de la Rambleta, al Teatre de la Rambleta, que té 3
3 o 4 escoles públiques molt bones. Bé, en aquell moment no, en aquell moment era un barri que necessitem recuperar també la seva història. El barri que ha tingut un esclat, no? de nous carrers i de nova construcció, especialment a partir dels anys 80. Orriols, on té la casa el Llevant, estàvem parlant precisament del mal cap de setmana que han tingut en equips valencians, i el Llevant també en contra del Real Madrid. Sobre la seva història i la seva gent, que bonic este llibre també. Sobre el barri d'Orriols, este llibre, un llibre en una visió molt tradicionalista. És a dir, n'hi ha que dir que Orriols és un barri que s'ha refet 2 vegades. És un primer barri en un nucli molt tradicional, molt lligades a la parròquia, les cases que n'hi havia, però que després s'amplia a unes cases que ara estan prou degradades i que després, als anys 90, ja, després d'aquesta primera onada de cases al voltant de la tradició, als anys 90 se li fa un barri al costat, que és Nou Orriols, que és Sant Llorenç, que és on té el Llevant l'estadi, no? Però què ens trobem a este llibre? Ens trobem un barri que tots coneguem, però en una mirada nova, en una mirada on hi ha cementeris romans, en una mirada on hi ha els alcaldes antics, en una mirada on hi ha les alqueries, on hi ha aquests tresors trobats a la terra. De fet, a l'última part hi ha inclús les fotografies i els plànols de com estaven les sèquies, i clar, per a qualsevol persona que visca en Orriols és un llibre difícil de trobar, de l'any publicat a l'any 84, i ja he dit, una visió molt tradicionalista, molt des de l'església, des de la parròquia, de José Francisco Ballester Olmos. I és un barri que recomane per a la gent que visca en Orriols, per a retrobar-se en una part de la seva història que tal volta mai pensa que en aquests llocs també té lloc, no? Bueno, si anem a un altre llibre i un altre barri, el que ens dona temps en este primer dia de col·le que tenim en Carles Hernández Coscollà. En este cas ens anem a Marxalenes, la evolució des de l'alqueria islàmica al barri, no? Que avui tots coneguem. Mireu quines imatges també més espectaculars. Sí, en així anem a un altre llibre fantàstic. Este és molt més gran, vegeu, és un llibre enorme, i és un llibre que jo crec que ha tingut molta influència en el barri. Tinc aquesta intuïció. Per què? Perquè Marxalenes és un dels pocs barris de València que guarda molt bé la seva història. És a dir, les alqueries, si anem al parc de Marxalenes, l'alqueria Lluna, vegem moltes alqueries, moltes cases tradicionals que estan allà, però conservades com a museus. És a dir, tu pots visitar-les en qualsevol dia de la setmana. Jo recomano un passeig per el parc de Marxalenes i podem trobar aquesta història que està relatada en este llibre. I com ara no tenim temps per a passejar, com hem dit, doncs es comprem el llibre i tenim tot el barri de Marxalenes per a quan tornem. Amb mascareta i distància i junt del grup de convivència es pot passejar, i ara està fent un bon estar, un bon arranc de tardor, però òbviament no es disfruta, no? Igual que quan no portaven la mascareta. De tota manera, em sembla una molt bona idea la que planteja Carles, no? Dinsem-nos en el coneixement previ, i després jo crec que la passejada, la mirada ens canviarà i serà diferent, més curiosa i amb més coneixement, no? Clar, Ignasi Mangué, que és el seu autor, jo crec que ha estudiat molt en detall tota la història àrab, tota la història de la transició al poble cristià, i com tota aquella zona que estava en el Raval del Riu, perquè recordem que Marxalenes, vàrem discutir ja en un altre programa si era en J, en X, en CH, perquè ve de la Marxal, és a dir, la Raval del Riu, és on està l'Escola Oficial d'Idiomes, i bé, ha sabut conservar aquests convents i aquesta història d'alqueries islàmiques, que ja us dic, un llibre gegant, està també editat per l'Ajuntament de València, i recomanem que almenys els que sou de Marxalenes el tingueu per casa. Imatge preciosa que m'està en la portada. Un llibre que és un llibre de cuina, però també de la història vinculada a la gastronomia del Cabanyal. Marisa Villalba i Felip Bens van fer un altre llibre imprescindible, este que vegeu, dedicat a la cuina del Cabanyal. Sí, correcte. És un llibre especial. Jo crec que és un llibre que té un poc de truc, també. Per què? Perquè en el fons... és molt emocional, també, no? Parla de les dues coses, de per què és especial i per què té truc. És especial per això, perquè és molt emocional, perquè Felip Bens és escriptor i té molts llibres publicats i sap escriure, i per tant s'anem a trobar en una joia literària. És especial també perquè es vincula cuina a barri. No n'hi ha llibres que parlen de la cuina específicament d'un barri. Seria difícil trobar-nos la cuina de Patrais o la cuina d'Albors, no? Però sí que trobem la cuina del Cabanyal. Per què? Perquè té truc. Perquè en el fons estem parlant de la cuina marinera. Estem parlant de la cuina que té que veure en la mar, en la platja. I per tant, així replega una quantitat de plats
que ens podem trobar no sols en el Cabanyal, Callamelar, i continuant al Grau, i continuant a lo que era Nazaret antigament, i continuem cap a baix, pues, també trobaríem estos plats en el Palmar, però bé, ja està bé que ells que són molt patrioteros de barri, Felip Bens i Marisa Villalba, plats com la titaina o com, jo què sé, com el pepito, per exemple, de Setmana Santa, que en efecte es trobem en altres llocs, però bueno, bé està, en efecte... Així n'hi ha un plat, les sobres del Puigceró, clar, això està molt extès, però n'hi ha alguns que sí que són molt específics del Cabanyal i estan molt lligats a certes cases, certs restaurants, no? I aquesta cultura que sempre en els llibres del Drassana, que parlen alguns del Cabanyal, pues se trobem, no? Vàrem parlar en un programa sobre el Cabanyal que n'hi havia més de 20 llibres escrits sobre el Cabanyal, és a dir, un barri que tinga 20 llibres escrits sobre ell, pues ja diu molt de la seva estima, no? De com se l'estima la seva gent. I tant que sí. Finalitzem, si te sembla, en esta de la Creu Coberta n'hi ha algun més, però si vols podem fer un llibres de barri un altre dia i ens n'anem a la Creu Coberta en una última pinzellada. Un barri que dius que ja no existeix com a tal, no? És el contrari un poc del Cabanyal. És a dir, la Creu Coberta és què li haguera passat al Cabanyal si tots els plans d'arrasar en el Cabanyal hagueren anat avant, no? Això li va passar a la Creu Coberta. La Creu Coberta és un barri tradicional arrasat. Este llibre, per als que sou de la Creu Coberta, és imprescindible. I a més és prou recent, jo crec que és del 2019. Història del barri de la Cruz Cubierta, de José Navarro Muñoz, una persona que el coneix moltíssim, el barri de la Creu Coberta. I què fa? Què fa José Navarro Muñoz en este llibre? El que fa és recuperar la història d'un barri que ja no existeix. Per tant, troba el casinet que n'hi havia en la Creu Coberta, les bandes de música que n'hi havia en la Creu Coberta, i Creu Coberta dels anys 20, molt lligada a les fàbriques, molt lligada a Macosa, molt lligada als caminets que n'hi havia allà. Imagineu-vos aquella zona, sense Boulevard Sur, sense un carrer Sant Vicent pràcticament rebentat com el tenim avui, no? I per tant, este llibre molt llarg i molt xulo, perquè n'hi ha molts detalls de les fàbriques, de la cervesa Astúria, tot el que n'hi havia està replegat en este llibre per a que no es perga la història. Recentment s'ha derruït cervesa Astúria i per tant ja la història ens va interpel·lant, no? A que la recuperem ràpidament perquè si no se va perdent. I sí, història del barri de la Cruz Cubierta es pot comprar als quioscos i a les llibreries del barri i també al centre de València. I mireu, citant precisament a Sanchis Guarner, el fet de recuperar la geografia humana i la geografia històrica, que és el que fa Carles Hernández Coscollà cada setmana així, i ell també perquè és la seva estima per als barris, deia el mestre Sanchis Guarner que és la voluntat de futur col·lectiu la que fa que el passat tinga valor. L'estimem en funció també del present i del futur. Carles Hernández Coscollà, sempre és un plaer, així t'es casa, ja ho saps. Moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos.